T'has casat amb l'Elvis Presley? Aquest és el moviment que han fet més vegades aquest dimecres a la tarda a la plaça de l'Església els aficionats a la música i sobretot als discos de vinil. Blaus 33 RPM ha organitzat el mercat de vinil amb propostes musicals de tot tipus en format vinil. A més, CDs que ja estan descatalogats i fins i tot DVDs destinats a un públic més infantil. Sí, de la temàtica sobretot, rock dels 70, heavy metal, que és el que es ven ara, reggae, per la gent jove sobretot, i bueno, una miqueta de CD també per la gent gran, aquests discos tan senzills com el de Julio Iglesias, el Manolo Escobar, que el món ha canviat, diguéssim, ara la gent gran està comprant CD i la gent jove està comprant vinil. La moda vintage, que hi ha en molts aspectes, com la roba, també ha arribat als discos. Molts joves valoren aquest tipus de material musical, especialment per la seva sonoritat. Per això, moltes persones de totes les edats han triat i remenat entre els diversos gèneres musicals que s'oferien. Bueno, jo compro bastant reggae i ska i així, però no hi ha gaire. No. Però bueno, m'agrada, soc col·leccionista de vinils. Sí, no, hi ha coses xules, he comprat un de... El Motorhead, un recopilatori, Motorhead. Està guapo. Durant tota la tarda, aquest racó del gran mercat que Blaus proposa per aquesta festa major ha estat un degoteig de col·leccionistes de vinils i d'amants de la música.